per alçar el cap, primer m'he hagut de saber mort i hi ha moltes maneres de morir. O sigui, no només de morir, sinó hi ha moltes maneres d'estar mort. I la qüestió és saber-se mort, però hi ha moltes maneres d'estar mort. Es pot estar mort al nínxol, o es pot estar mort al despatx, o a l'armari, o a la carpeta. I en el moment que començo a assumir que estic mort, tot d'una els tous de neu són un record. Tot d'una sento que ve el bon temps. Veig una mosca o m'ho diu una oreneta. Perquè si un dia vas a renovar-te el passaport, però a veure, no dic el passaport visible, el passaport invisible, què pone en tu DNI, què pone en tu passaport, què és el que tu et permet passar les fronteres d'un lloc a l'altre, què és el teu passaport invisible amb el qual et permet passar per aquestes fronteres invisibles que tu et poses a les aduanes i no et deixes passar. No, perquè això no va amb mi, no, jo no sóc això, no, jo no vaig per aquí. Quins segells tu necessites per poder anar realment a les coses? Si vas a renovar-te el passaport... Què he dit? Què acabo de dir? Bueno, és que ja sabeu, ja veieu que jugo amb els mots. Faig la rateta. I si em poso així disparat parlant és perquè bufa el vent del nord dins del meu cap. I jo qui sóc? Endevina, endevineta. Podria dir hivern, no? Doncs va, dic hivern, a veure què passa. I després podria dir divendres. I resulta que avui és dilluns i sento que algú em crida. Sento calentes i vibrants les cendres i m'obro de braços. I tot comença i m'inclino a la vida. I ho dic. I en el moment que ho estic dient, ho proclamo, es fa real. Aquest film viscut en versió original.